musical del Xinet. I després actuarà el quadre de balls populars del Xinet. Ara vos repartirem una nadala que cantareu junt al cor l'última cançó. Val? Així tots participem d'aquestes nadales. Gràcies. Treballava replegant nyenya fina, que se diu fornilla, per a els forns de Manises. La gent que replegava fornilla, el dia de Nadal, encara avui, ara ja no tenen missió físic, però fan el ball igual, se passeixen per el poble demanant l'aguinaldo fent un ball de nyenyaters. Per això portem un garbó de nyenya en l'esquena. Thank you.
vist dos boniques actuacions, anem a donar pas a l'encesa de llums. I després vos esperem a tots i totes a la degustació dels nostres dolcets fets de quequi. Bon Nadal a tots i a totes. Gràcies. Les ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa. Avui que l'apreto tant records, ara que s'obren les paraules, ara que tan fort. Avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar, per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure, quan la nit es fa més freda, t'abraces el meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia. Les encens amb el somriure quan em parles amb el